explicar el passat programa, avui us donarem algunes directrius per coure marisc. Ja que estem a prop de Nadal, és important saber com fer-ho. Avui us he portat aquí el bou de mar, una de les espècies que realment surt bastant bé de preu aquests dies per poder treballar i que dona molt de joc, molt bona. Us he portat llamantos perquè veieu la diferència del llamanto del nostre i el llamanto de Canadà. El nostre pot ser d'aquí al Mediterrani o l'Atlàntic, eh? A Galícia també en tenen d'aquest. I això us he portat per fer, que ara n'hi ha molt al mercat les vielles petites. Més petiteta també és la samborinha, a Galícia. Senzilla de fer i molt gustosa. I això en una taula de Nadal és molt vistós. Bé, en primer lloc hem posat aigua a bullir, la tenim allà, i posarem el bou a bullir. No el tirarem viu mai, perquè si el tirem així tal com està, el bou el que fa és que trenca totes les potes, ell mateix se les trenca i queda molt lleig. El posarem de cap per avall i li tirem un rajolí de vinagre a la boca i el deixarem una estona. Ell sol s'esmortuirà. Un cop la tenim bullida, passem aquesta forma. Per preparar-la, que així és bona, l'obrim pel darrere. D'una cullera. Sobretot no els feu mal. Per aquí darrere, així, i feu palanca. Feu palanca i veureu que s'obre en seguida. Ja la teniu oberta. El que hem de treure són les brànquies. Les traieu amb cuidado, una mica la pinça d'aquí. I ara sabeu que tot això ja és aprofitable. De la closca, igualment. Agafeu el que hi hagi per aquí, aquest tel més duret, el traieu, i tot és aprofitable, menys quan trenqueu aquest tros que veureu que té el que seria la boca de l'animal. També la traiem. Ara tot això ja pot anar a dintre. Tot a dintre. Amb forquilla l'aixafem. Si veiem que el bou no té massa salsa, s'hi pot afegir cuetes de gamba, trinxadetes, finetes a dintre. Això ho fem nosaltres. I aquí agafa un ou ratllat, també. Però no és necessari, eh? Jo crec que queda molt bé. Un cop ho teniu ben passat, que quedi bé, i afegim la salsa rosa, com aquell que remena una truita o bateix un ous. Què haurem fet amb la closca? L'haurem buidat, perfectament ben buida. L'haurem netejat. En una cullera l'omplirem. Això ho presentarem a taula en totes les seves potetes. Les més grosses les trencarem, es posa el que és la closca de l'animal i per tots els costadets... Fixeu-vos que bé queden les potetes. Si haguéssim posat el bou viu a bullir, s'hauria trencat per aquí i no quedaria sencer. La presentació és molt diferent. Només ens queda posar-hi el que seria una llimona, fent un tall bonic. Voilà! Us he portat les vielles. Hi ha també la samborinha, que s'assembla molt, més petita, d'aquí de Galícia. Les dues les podeu fer igual, i són superbones. Fixeu-vos-hi bé el color que tenen, la textura, no estan aixafades, queden altetes, ja se les veu, té un aspecte fabulós. Estan bé de preu, no és una cosa cara. I la preparació és molt senzilla. Nosaltres la farem a la planxa. La deixarem coure sobre si mateix en una miqueta de pebre negre, oli d'all i sal, res més. Tirem una miqueta de pebre negre, no us passeu amb el pebre negre, una miqueta d'oli d'all. All no, l'oli que hem fet, de més l'oli. Ella mateixa serveix de paella per la cocció, la seva closca. I podeu coure el temps que vulgueu, depèn de com us agradi de feta. I ara un polsim de sal. Hem posat la paella al foc i les posem cara. Quan veieu que la trobeu prou feta pel vostre gust, li podeu donar la volta perquè agafi el toc de color i retirar-les. Ara els hi donem un toque
ben veritat que això a més els fa que els agafin una mica de gust del que seria la graella i colorem, però ja està cuitat. Quan feu aquesta operació, se us cau de la closca, no passa res, no? La pinça l'agafeu, perquè és bastant normal que passi. Jo no els hi posaria oli, se n'hi pot posar una miqueta, un rajut que fa bonic, però no hi fa falta, com que ja li hem posat l'oli d'aigua, estaria en el seu punt. En cuideu no cremar-se i bon profit. I quan el tirem a l'aigua, sempre així, de cap per avall, tal com jo ho faig. Fixeu-vos-hi i tenim la tapadora a punt. L'altra igual, a l'escalina i el tapem. Hem passat els 10 minuts tal com us he dit, a darrere s'obre la carn. A més vol surar. Aquests animals estan perfectament cuits. Ja els tenim aquí. Ja estan cuits i estan a punt per fer com vulgueu. Simplement es poden menjar així, en una salseta, el que ens agradi més. Els podeu obrir, passar per la graella, una miqueta d'oli d'all i pebre. I no té més secret. En el llamàntol li posem una miqueta de pebre negre. Això si us agrada, perquè ja està cuit i en salses ja és bo. No us passeu la pebre negra. I una miqueta d'oli d'all. Sal no, perquè ja en té, eh? L'hem bullit en la sal. I el posem a donar un toc de plat. Una. Ja tenim els diamantos. Posem una miqueta d'oli. A part de que em fa que feix una miqueta, li dona una brillantor, que sempre s'agraïda. Doncs el mateix, 70-80 grams de sal per litre d'aigua en el llaurer i podeu bullir-los entre, depèn del tamany, 20 minuts, mitja hora, maca, sense problemes. El deixeu refredar l'aigua i després el traieu. No l'aboqueu, traieu-lo perquè la sorreta, el que pugui haver fet, queda en fons i si no, poseu sol. Les boques. Les boques no deixa de ser això, això és una boca, però una boca de bol de mar. Llavors les altres boques, que són de diferents crans, tenim la més bona, segons els entesos, que és la de negra de laca. És la més bona i la més cara. Tenim boques de gran sol, no deixen de ser pinces de diferents tipus de crans. Els més valents compraran Angula, ja n'hi ha. Enguany n'hi ha més que altres anys, està pujant una mica la producció. Els preus no han baixat, Angula està cara, hi ha demanda i n'hi ha poca. Realment és molt bona, però si tenim en compte que és la cria de l'anguila, podem menjar-les i no calar-les. Per ser bé, si Déu vol, i ens deixa pescar-lo, perquè està fent molt mal temps a Galícia. Hi ha molt bon per ser bé, però falta que ho puguin treure. Aquests dies, com que hi ha més venda d'aquest material, s'aprofita portar-lo d'altres països. Ens arriba per ser bé del Marroc, ens arriba per ser bé inclús de Perú. Són bons, però no tenen el paladar que tenen els altres. Espero que us hagi agradat. Si m'he deixat alguna cosa per explicar-vos, ho sento. I, com sempre, ja sabeu, som el que mengem. Bones festes.